vinc a anomenar i proclame, en nom de la ciutat i en el meu propi, Fallera Major Infantil de València per a l'any 2025, la xiqueta Lucía García Rivera. Fallera Major de València per a l'any 2025, la senyoreta Berta Peiró García. Ara sí, Berta Peiró i Lucía García ja són les Falleres Majors de València. Avui el Saló de Plens de l'Ajuntament ha sigut l'escenari de la seva proclamació. Montse Català també és la primera volta que s'han dirigit amb un discurs al món faller. Ja estan oficialment proclamades. Berta Peiró i Lucía García han escrit la primera fulla del seu regnat i sí, ja les hem sentit parlar d'una vesprada de proclamació que ha començat amb retras de l'inici d'aquest acte per la pluja, però que ha conservat tota la solemnitat habitual. Les Falleres Majors de València han parlat per primera vegada al món faller, una volta ja proclamades, han agraït la confiança que s'ha posat en elles i tenen el compromís, ha dit la Fallera Major de València, paraules textuals, de portar al més alt al món faller i a les falles de València. També elles, com a colofó de la vesprada, han rebut els alfabeguers i les peces de ceràmica valenciana artesanes amb les quals s'obsequia les Falleres Majors de València des de fa més de 20 anys. Esta és la crònica que nosaltres els hem preparat d'una vesprada solemne, molt fallera, plujosa, però que de segur va quedar ja en el record de les 26 noves cares de la festa. Ni tan sols la pluja volia perdre's la primera de les fotografies més esperades i per uns minuts compartia protagonisme amb l'escala consistorial, per la qual pujaven les que ja són les Falleres Majors de 2025. És el pròleg del camí que Berta Peiró i Lucía García inicien junt a la seva cor d'honor, en què cada escaló les acosta un pas més cap al seu regnat. Envoltades per la música de la Banda Municipal de València i amb la solemnitat que requereix l'acte, lluïssen la indumentària valenciana, la mateixa que van portar en l'elecció a la Font de Sant Lluís, perquè esperen els porti la mateixa sort d'eixa nit. Ja anomenades oficialment, completen esta pàgina de la seva vida, escrita amb les emocionades paraules amb les quals per primera vegada es dirigissin al món faller. Avui, davant de tots i totes vosaltres, em comprometo a representar la nostra festa amb orgull i dedicació. Volem agrair per haver-nos canviat la vida, donant-nos l'oportunitat d'escriure el nostre propi capítol en la història de les falles. Com és tradició, el consistori els ha regalat estes dos alfàbegues, una peça única de la nostra tradició, perquè així comença el nou capítol de la història de les falles de 2025.